Hola, sóc la Neus Rossell i sóc pianista. Ai, pianista. Terrorista, perdoneu, és que encara no recordo del que vaig estudiar. Bueno, fins ara era una espècie de xai, no? Que feia tot el que em manaven, uns pastors que es deien, sembla, Jordis, eren dos, i estaven sobre d'una furgoneta, i bueno, estàvem com abduïts, no? I feien tot el que ens deien, perquè les catalanes doncs, no tenim ús de raó propi, no? Llavors, clar, feien tot el que ens deien. Però ara sóc terrorista, és com... Pum, se convierte en Chocapic, doncs ara m'he convertit en terrorista, no? I llavors, bueno, havia estudiat magisteri, però ja està, no ens serveix de res. El que he fet és estudiar, no? I vaig veure que havia de comprar bombes i tal, però no em anava bé per un tema de diners, i al final, doncs, res, vaig posar un paper en una urna. Sí, no sé, també compta com a terrorisme, o sigui que t'ho conviden, així que és igual, està bé, igualment. Soc terrorista en totes les lleis, sí. Ara volia veure què més seré, m'ho diu Ciutadans, de Vox, jo escolto i a veure què toca.